Amb les dades del quart trimestre, tanquem un any marcat per les pujades de tipus d'interès i que ens deixa un descens en el nombre de compraventes lleugerament superior al 10%, tancant l'exercici amb un total de 91.763 operacions. Tot i l'important descens en el nombre de compraventes, aquest fet no ha suposat una davallada de preus i ens situem en un context de ralentització dels increments de preus, tancant l'exercici 2023 amb una variació interanual positiva d'aproximadament un 1%. Si bé, com hem dit, aquest any ha vingut marcat per l'increment de tipus d'interès, amb les dades del quart trimestre podem constatar el final del cicle alcista, per donar pas a una certa estabilitat. El descens en el nombre de compraventes ha comportat de manera lògica un descens en el nombre d'hipoteques concedides, concretament d'un 17,17% respecte a l'any 2022. Durant l'any 2023 s'han concedit un total de 66.759 hipoteques que han servit per finançar la compra del 72,8% de compraventes d'habitatges. És a dir, que unes 3 de cada 10 compraventes s'han fet sense finançament hipotecari. On sí que segueix existint un problema important és el mercat de lloguer, on s'ha seguit consolidant la tendència en la reducció de l'oferta i, en conseqüència, ens hem trobat amb una reducció respecte a l'any passat del 18,1% de contractes registrats a l'Incasòl. En aquest cas, la manca d'oferta sí que ha comportat increments importants de preus, els quals han estat desiguals en funció del territori. Tot i la reducció en el nombre de compraventes i l'alentiment en els increments de preus, en general no podem catalogar l'any 2023 com un mal any a nivell immobiliari, des d'un punt de vista d'anàlisi de la sèrie històrica. S'ha tancat l'any amb una activitat immobiliària de 11,47 compraventes per cada 1.000 habitants, quan en diferents ocasions ja hem explicat que s'entén una activitat normal del sector quan aquest rati es situa al voltant de les 10 compraventes per cada 1.000 habitants. Per a una informació més detallada de les variables que han afectat el mercat, us recomanem que doneu un cop d'ull a l'informe que hem preparat i que trobareu a la descripció del vídeo.